Desbordant i amb olor de guanyador. Així va definir l'exconseller de la Generalitat, Josep Rull, a Pep Artigas i Alsina en el dia de la seva presentació oficial com a alcaldable per Junts per Arenys de Munt. Poden transmetre amb les paraules. La primera part de la vetllada es va fer al Mercat Municipal i van assistir més de 140 persones. Allà, entre d'altres, hi van intervenir Rull, el mateix Pep Artigas i la número 2 de la llista, l'actual regidora Vicky Devesa Jorge. Josep Rull va destacar l'empenta de Pep Artigas i la seva llista, així com el projecte que defensa Junts, tant al municipi com a Catalunya, que va qualificar d'excel·lent. I el Pep, l'equip que encapçala el projecte que defensa, és un projecte guanyador a nivell nacional de Catalunya i pot ser guanyador aquí a Arenys de Munt. Nosaltres hi tenim totes les esperances dipositades amb una candidatura excel·lent. Perquè jo també voldria singularitzar Arenys de Munt. No és una alcaldia qualsevol. És aquí on va començar tot, no? I els que som independentistes, que la plaça d'Arenys de Munt la defensi una persona tan extraordinàriament compromesa com en Pep, doncs home, és fonamental. No és un dels 947 municipis. Arenys de Munt té una singularitat i per això avui per mi és un privilegi de poder ser aquí al seu costat i defensar la seva candidatura. Pep Artigas Alsina va avançar alguns dels eixos del seu projecte, com la millora de carrers i barris, millores en la neteja i una aposta forta per polítiques de joventut, dinamització cultural i conservació de l'entorn. Haurem de fer una presentació diferent, saps? De vegades vaig a presentacions i dic, m'agradaria fer-la diferent. Sort que tinc una xarxa familiar potent i d'amics que m'han ajudat una mica a donar-li aquest toc, diguéssim, més propi. Que em va venir aquesta proposta per sorpresa, em vaig haver d'entomar-la, valorar-la, perquè sabia que era l'últim tren que em passava per fer-ho i mira, m'ha fet il·lusió fer aquest pas endavant i aquí estim amb ganes, força i amb ganes de poder arribar el més lluny possible i a veure si tenim l'oportunitat de liderar el govern d'Arenys de Munt aquesta propera legislatura. Artigas va comentar que no podran elaborar una llista cremallera intercalant home i dona per la disponibilitat de noms amb els quals treballar per confeccionar la candidatura final. No ho puc avançar perquè, de fet, la idea està molt gestada, però d'això sempre ho ha de validar l'executiva i després la militància. Per tant, només avui sí que ja ho vaig dir l'altre dia, que la número 2, la meva proposta de número 2 i que està ben rebuda per tota la militància serà la Vicky Devesa. El que estic molt content que ho sigui. Després de l'acte es va fer un sopar al restaurant L'Era.